No era la primera vegada que el club de horseball de Cardedeu s'enfrontava a la final del Campionat d'Europa contra Arles. La primera part de l'enfrontament celebrat a Portugal va acabar amb un 5-3 a favor dels francesos. A partir de la segona part, els cardedeuencs van agafar el ritme del partit, passant per davant del marcador fins a arribar a un 4-9. En el mateix campionat del 2013, l'equip de Cardedeu es va haver de conformar amb una segona posició del podi. Enguany han sabut trobar el punt de millora que els ha fet vencedors. L'any passat diguem que no vam arribar a la final al 100%, aquest any sí que ja vam arribar molt més preparats, però sobretot la defensa, perquè per exemple un equip francès com l'Arles té molta posició de pilota, saps? I has d'anar molt conscienciat per poder-los defensar, perquè quan portes un partit així, que és la final, i veus que no tens la pilota, i has d'estar molt concentrat seguint defensant, i és molt dur quan veus que no pots recuperar la pilota. Millor club, millor cavall i millor jugador. Tots aquests distintius s'emporten guany al club de Cardedeu. Ahir arribaven a la vila tots els cavalls i els jugadors de l'equip. Tenen encara pendent un sopar per celebrar la victòria.